Soc la Reis Fabregat Fibla, soc arqueòloga de l'empresa Nèmesis i la nostra empresa ha fet les darreres intervencions aquí al Parc Ecohistòric del Pont del Diable. Aquest pont, que és la megaestrella de Tarragona, emblemàtic, icònic, necessita tota una sèrie de materials per la seva construcció. I els romans en tot això són molt pràctics, si ells necessiten una pedra per construir, el que faran és buscar-la tan a prop com puguen. I aquí tenim una d'aquestes pedreres, potser de les més ben conservades i de les més espectaculars, on se veu molt bé com seria aquest treball d'extracció dels carreus. A partir del 2020 hi havia la necessitat de que pogués passar un camió de bombers, perquè aquí hi ha una massa forestal enorme i es va arribar a la conclusió que era una llàstima fer passar per aquí el camí, perquè el camí natural passava per aquí, per damunt d'aquestes restes, de manera que ens van demanar que fessin tota una sèrie de cales, d'excavacions cap amunt, per veure fins on ja no sortien totes aquestes restes d'extracció de carreus i poder desviar el camí, i això és el que es va fer. L'any 2009-2010, l'aqüeducte del Pont del Diable va estar cobert 2 anys per envestides perquè es va fer una neteja, restauració integral, i dins d'aquesta rehabilitació integral la nostra empresa vam fer l'excavació de tots els pilars. I en una d'aquestes vam veure una cosa que sembla mentida, però que mai encara ningú l'havia vist, i és una dovella clau d'un dels arcs. Hi havia gravat un penis, un fal·lus, una cosa que els romans acostumaven a fer. Per a ells el penis era un signe de bona fortuna. És fantàstic, no?, quan pots fer una feina en un lloc així tan únic com és aquí al Pont del Diable. A més, jo fa molts anys vaig fer la meva tesina, la tesi de llicenciatura, sobre les pedreres de Tàrraco, de manera que per mi és molt especial també poder estar treballant aquí en pedreres. I tu, explica'ns per què el patrimoni de Tàrraco també és part de tu.